Gràcies. Merci. És que jo, bueno, és allò que estàs a casa i doncs, vale, quan estigui allà dalt, tocarà-li alguna cosa, doncs ara és el moment i no... Tampoc havia pensat res i he pensat, els diràs que no t'havies pensat res. I ja està. Moltíssimes gràcies, sobretot a la gent que ha fet possible que avui estiguem aquí, perquè això és un premi de votació popular i ens hi heu volgut vosaltres, tota aquesta escala, vosaltres. Gràcies a la Maria Blai, Jordi Torrents, a la Casa de Sus, a més cruzats, a la família per descomptat, i esperem que la iaia tingui una llarga vida, mitja vida, no sé.